La gentrificació, la definició del llibre de gentrificació és un procés de substitució dels habitants originals d'un barri per uns altres de major poder adquisitiu i les transformacions físiques que això implica en el barri. És important, jo crec, subratllar lo de la substitució residencial perquè a vegades s'entén per gentrificació només l'arribada d'un col·lectiu a un barri, no? Per exemple, els hipsters o tal, i és important emfatitzar el tema de que n'hi ha un abandonament o una expulsió d'un determinat grup social. Así es la vida! Jo entenc que la gentrificació és bàsicament un moviment. És un moviment de persones obligatori, imposat. És allò de que t'has d'anar quan no vols anar-te'n. Es que para gentrificar hay que tener ganas de gentrificar, porque las cosas por sí solas no se gentrifican. En un procés de gentrificació es consideren 4 fases diferents. Una primera fase d'abandó, una segona fase d'estigmatització, una tercera fase on comença la regeneració i una quarta fase que s'anomena de mercantilització. El procés d'abandó comença en els anys 70-80, quan la població original del barri que s'ho pot permetre se'n va a una altra zona. El procés d'estigmatització és una conseqüència d'això. Al caure els habitants baixen els preus i s'estableix aquí la gent que no pot establir-se en un altre lloc. Si haureu vingut en el 2003, 4, 2 a Russafa, haureu vist que això era realment la ONU, perquè teníeu en la banda de Cuba, Denia, Buenos Aires, on estava la mezquita, on estaven les primeres carnisseries halal, això era la policromia magrebí, argelins, marroquís i tal. El carrer Cuba se va convertir en la delegació de Xina. Totes les tendes al per major xineses estaven acampades en el carrer Cuba. Els llatins, els comerços de productes llatins, era meravellós. Russafa era un barri on convivien més de 120 nacionalitats i podies trobar-te a gent de tot el món en creuar un carrer o un cantó. Era un lloc on vivíem sobretot gent treballadora i no hi havia pràcticament vida cultural. Els bars eren els que venien de les dècades anteriors, la carn se comprava a la carnisseria, el peix a la pescateria i el pa al forn. Això era Russafa. Yo llevo en el barrio viviendo más o menos 25 años. El barrio sí ha tenido una evolución en la que todos sabíamos lo que había en el barrio hace unos 15 años atrás. Y realmente esa Russafa a mí francamente no me gustaba. Era una Russafa bastante dejada por parte o de la mano de la administración. Había bastante conflicto social. En ese entonces también se crearon bastantes movimientos sociales y esos movimientos sociales fueron los que empezaron a dar una nueva dinamización al barrio. Augmenta molt la població immigrant, de fet això fa que Russafa es consideri un barri multiètnic des de la resta de València, però també es donen situacions com prostitució, venda de droga, delinqüència a petita escala, que fa que es consideri un barri perillós. Moltes vegades això respon més a una visió des de fora que a una situació real, sobretot a la gent que està deliberadament interessada en associar immigració i problemes socials. Això fa que es produïsca una manifestació d'extrema dreta en els anys 2000 que des de les associacions del barri es contesta. De fet, la marxa anunciada en el 2002 per Espanya 2000 és la que desencadena el naixement de la plataforma. Va ser el que va provocar que s'enjuntaren les associacions d'immigrants, associacions de les AMPs, civils com l'Associació de Veïns, el Salvem Russafa. Intentarem un poc denunciar la precarietat, l'abandó del barri per part de la Generalitat i l'Ajuntament i evidenciar que estaven per la convivència. Va ser una iniciativa molt interessant perquè vam arreplegar en unes instàncies que ja estaven elaborades quines eren les 5 millores que necessitaven
necessitava el barri. Per a nosaltres les 5 millores eren assegurar l'escolarització pública, la reforma del Balmes, la nova gestió del Puerto Rico, les ajudes a la rehabilitació del barri, que el veïnat ja estava sufragant del seu Xacà, un local intergeneracional e intercultural i instal·lacions esportives. Diguem, aquestes són les 5 propostes que han marcat un poc al llarg dels anys el sentir de ser de la plataforma. En Ruzafa hi ha molta activitat associativa per part dels veïns, es van convocar manifestacions per a aconseguir la nova escola en el carrer Puerto Rico, per a regenerar la plaça de Manuel Granero, que és l'única zona verda del barri, i últimament per a adequar els equipaments del nou parc central a les necessitats del barri. Tot això forma part d'un procés de regeneració i, per tant, també forma part del procés de gentrificació i, en principi, és bo per a tots els habitants, encara que pugui tindre com a conseqüència que augmenten els preus i part d'aixòs habitants, fins i tot part dels habitants que han estat activament participant en això, es vegen desplaçats. Aleshores, la regeneració sí, sempre, perquè tots volem barris que estem bonics, que estem nets, que estem plens de vida, de negocis i de més, però si això arriba un moment en què es comença a ser un problema perquè puja el lloguer, puja el preu de l'habitatge, els negocis es comencen a substituir el negoci tradicional per la franquícia o el negoci forani, aleshores ahí pot aparèixer aquest risc de gentrificació i d'expulsió dels veïns i dels veïnes. Jo vaig decidir anar-me'n el dia que vaig baixar al carrer i vaig sentir que ja no era el mateix barri de sempre. Han sigut processos dolorosos i lamentables. Quan de sobte l'ama de ta casa te diu que no te renova el lloguer. Conté un cas, Buenos Aires 31, ahí s'encontrem en amics nostres que uno estava en el pis de l'abuela des de l'any 35. Ahí ha passat la generació de l'abuela, son pare, sa mare i ell. Com de sobte una raó econòmica te recondiciona el projecte de vida. Que s'està detectant, no tant a València, però sí a les grans ciutats, és els desnonaments invisibles en el sentit de que són desnonaments de persones que estaven en règim de lloguer i que no causen la repercussió que causaven abans els desnonaments hipotecaris. Ara mateix estem patint un altre procés de degradació i de debilitació de la comunitat del barri, que és la turistificació. Quan una vivenda deixa d'utilitzar-se com a ús residencial i se dedica a lloguer de curta estança o de lloguer d'ús turístic, en la base d'això n'hi ha un problema de desigualtat. Ruzafa comença a estar en el candelero del mundo mundial. És a dir, fins i tot en el 2016 el Financial Times pondera Ruzafa com un lloc per a invertir. Pàgines web com les immobiliàries d'Engel i Walkers, l'alemana, o pàgines web com Nomadeus ponderen Ruzafa com la policromia cultural, la gastronòmica, tendes de vintage, en fi, tot aquest moviment fa que vinguen inversors, se compren pisos, se munten pisos turístics i, aprofitant un buit legal, calculem que pot ser que n'hi hagi ara entre 400 y 450 pisos de lloguer turístic. Esta situación se está dando en cualquier ciudad que se precie en el mundo, en cualquier sitio se está dando esto. Nosotros mismos, cuando vamos a cualquier otra ciudad de Europa, intentamos también buscar, y el que diga que no, pues por favor que tire una piedra al tejado. El problema que estem veient és que n'hi ha un grup d'apart-hotels o d'apartaments turístics que estan fora d'ordenació, que estan incomplint la legislació, perquè no estan donats d'alta com toca amb l'Ajuntament, perquè no estan donats d'alta amb l'Agència Valenciana de Turisme, i que a més estan fent competència desleal als operadors hotelers o als negocis que sí que estan complint la llei. N'hi ha un problema perquè l'habitatge no se pot convertir en un bé d'inversió o en un bé especulatiu. Això està incomplint la funció social de l'habitatge. El turismo es uno de los motores y tractores dentro de la economía de la ciudad, dentro de la economía nacional. ¿Qué significa esto? Que es una industria. Y esa industria es progresiva,
Esa industria no puede parar. Y todos esos pisos que de alguna manera están de forma clandestina operando hacia el turismo, deberíamos regularizarlo. ¿Por qué? Porque eso no cuenta en nuestra economía. Deberíamos de alguna manera regularizar esto, y si esa es la vía, pues que sea una vía de correcta regularización. Y esto no se puede hacer desde plataformas sociales, esto hay que hacerlo desde la administración. No estem en contra del turisme, no estem en contra del turista, el que sí que estem en contra és de que el model econòmic fonamental d'Espanya, de València i de Russafa siga el turisme. Quan reivindiquem el dret a la ciutat, una de les peces o dels pilars fonamentals d'aquest dret és reivindicar, insistir per activa i per passiva que la vivenda és un dret fonamental per a tots els veïns i les veïnes, per a la ciutadania, no? És a dir, és a partir del qual podem desenvolupar la nostra vida, la nostra trajectòria en la ciutat. Si la vivienda no es un derecho, sino un bien del cual sacar provecho, un inmigrante no renta tanto como un hipster con encanto o un Erasmus alemán, o un Erasmus alemán. No eres uno de ellos, tienes que aceptar, Russafa no te quiere. El procés de gentrificació i turistificació a Russafa ha canviat la vida quotidiana, en molts aspectes. És a dir, baixar al carrer i no poder caminar per les voreres perquè estan plenes de terrasses. Conviure en el soroll, que és una novetat total en el barri a partir de la presència de totes aquestes terrasses i que realment afecten moltíssim. La persona que no ho pateix no se pot fer una idea de fins a quin punt conviure en el soroll és un problema. Un dels canvis més importants que s'ha notat a Russafa en els últims anys és el soroll nocturn. Ha afectat també a la manera com se viu el carrer en quant lloc de trobada del veïnat. Perquè abans podies parar-te a xerrar amb algú. Ara no pots parar-te perquè no hi ha l'espai físic. Russafa ara mateixa està en perill d'extinció com a barri i ens estem jugant que siga un barri de cartó-pedra en el que lluïm les passades glòries, però que ara mateixa no té l'essència, autenticitat que tenia. Si Russafa perd el caràcter multiètnic que tenia quan jo vaig arribar, haurà perdut també una part de l'interès que tenia quan vaig arribar. No és una queixa estúpida, no és una queixa superficial, és la manera com te trobes a la gent en el carrer i la possibilitat de trobar-te a la gent i parlar en ella és el que al cap i a la fi construeix xarxes de confiança entre la gent que habitem en un lloc. Des del moment en què se fragmenta aquesta possibilitat, des del moment en què no ens podem trobar en un espai públic, des del moment en què l'espai públic està usurpat fins a aquest punt, desapareixen les connexions amb les quals podem construir coses comuns. És la idea de lo comú el que s'ha trencat. És la idea de la trobada i és la idea de la pertinença a un lloc que és de tots. Ja no és de tots Russafa, els carrers de Russafa ja no són de tots. De fet, són una propietat privada. Y no eres uno de ellos, tienes que aceptar, Russafa no me quiere, Russafa no te quiere, Russafa no nos quiere, Russafa no nos quiere. Mi mensaje de Facebook va de la programación de una tetería, librería y bistró. Yo soy un chaval normal que gusta de cantar sin pretensiones impostadas, con guitarra y poco más. La respuesta es silencio y solo puedo interpretar que buscan otro perfil de músico que mostrar. Y si fuera del palo de Sanson francés tocando con ukelele versiones de Motorhead, llamarían del Biplaza y del Ubic Café para que tocara gratis un domingo por mes. Elitismo cultural, industria de lo cool donde los perjuicios